I molt important, Maripau, què més? Molt important. Aquesta, a més de ser una gala drag queen, i passaran moltes coses, no només drag queens, perquè veureu molt ball, veureu molt moviment, veureu molt color. Sobretot també aquesta han volgut els organitzadors que sigui una gala solidària. Ara mateix veureu un codi aquí a la pantalla gran, que podreu utilitzar el Bizum, aquí la teniu, al 00463, per fer, si voleu, els vostres donatius. Serà una gala solidària, com us explicaran ara la Carola i el Roberto. Doncs sí, perquè d'alguna manera el que volem és que aquesta gala serveixi per alguna cosa més que per passar-nos-ho bé, que per entretenir-nos, que sigui alguna cosa més que algun espectacle. Per tant, és una gala solidària. Què us demanem? Doncs que feu un donatiu, el que sigui, per petit que sigui, tot serveix. De Bizum en aquest número, el 00463. Cap a on van aquests diners? Doncs cap a una entitat molt estimada aquí a Sitges, que tots coneixeu, que és la Fundació Ave Maria, que com saben treballen amb persones adultes amb grau de discapacitat intel·lectual, que fan una feinada increïble al llarg de l'any, que estan implicadíssims en tot el que és Sitges, la seva cultura, la seva gent, el seu dia a dia, però que necessiten també sempre un reforç, perquè ja ho saben que tota aquesta feina necessita de diners. Per tant, qualsevol donació serà benvinguda i no anirà només a la Fundació Ave Maria, sinó que una part també anirà destinada a l'Associació TRACE, que és una associació que treballa amb les persones que han tingut dany cerebral sobrevingut. Per tant, per tots ells, si us plau, una donació i fem que aquesta gala sigui també una gran gala solidària, com una gran marató solidària aquí a Sitges.